L'antiga pedrera del Cap Salou es perfila com la ubicació d'una futura desaladora del port de Tarragona. En aquesta direcció treballa el mateix port conjuntament amb la subdelegació del govern espanyol i l'Ajuntament de Salou. Un consistori que, segons ha pogut saber TAC12, veuria amb bons ulls aquesta possibilitat. No hi ha res ferm, però s'han fet passes endavant. S'estan fent els estudis preliminars i s'està treballant en l'avantprojecte. Tot plegat comportaria donar ús a aquesta pedrera, però no només per fer-hi una desaladora. Aquesta s'ubicaria a baix de tot, arran de mar, mentre que dalt es planteja un ús social i ambiental. Sobre la taula hi ha la construcció d'un auditori que s'integri en l'entorn, un entorn mediambiental que regeneraria aprofitant l'actuació per minimitzar l'impacte d'unes instal·lacions d'aquest calibre. Amb tot, la voluntat del Port de Tarragona és que la futurible desaladora pugui autoabastir-se energèticament des de les alt. Això és un projecte que l'estem plantejant a totes les administracions, perquè això hauria de ser un acord metropolità de país, de plantejar un projecte d'aquest tipus que té les energies renovables, genera el tema de l'aigua amb uns costos molt baixos perquè està funcionant amb energies renovables, on té en compte els usos culturals i la biodiversitat regenerant una antiga pedrera que van buidar. Mentrestant, el Port de Tarragona començarà aquest estiu una prova pilot per començar a agafar una idea de com optimitzar aquesta tecnologia. Al juny s'instal·larà una petita desaladora de la mida d'un contenidor amb capacitat de tractar 10 metres cúbics d'aigua al dia. Esto es un piloto para ver cómo funciona esto y tener aquí una realidad de lo que es esto, lo que implica la energía que consume. Con placas, pondremos placas alrededor y la dificultad o no de explotación de todo esto, ¿no? Sigui com sigui, la voluntat del Port de Tarragona i del seu president, Saül Garreta, és posar fil a l'agulla, com més aviat millor, a l'escassetat d'aigua.